Hola, mans de l'art. En ocasió de la Pasqua del 1533, George de Selva visità en privat el seu amic Jean de Danteville a Londres. El quadre celebra aquest esdeveniment, del qual en queda constància a la correspondència de Danteville amb el seu germà François. És només un retrat doble de Jean de Danteville, senyor de Polisy i ambaixador francès a la cort d'Enric VIII del febrer al novembre del 1533, i de George de Selva, diplomàtic francès i eclesiàstic, no porta túnica episcopal perquè no va ser consagrat fins al 1534, ambaixador a Anglaterra el 1533, a la República de Venècia del 1534 al 1535, davant la Santa Seu a Roma el 1536 i després a Viena, davant l'emperador alemany a Espanya, que va visitar Londres a la primavera del 1533? És només un retrat d'aquests dos personatges? Què poden significar tots els objectes meticulosament descrits? I la seva disposició en dos prestatges? Quines tensions s'amaguen sota una composició equilibrada? Comencem per veure el context polític. Per tal d'analitzar el quadre de Hans Holbein el Jove, Els ambaixadors, sabent que es va pintar el 1533 i entendre, per tant, la visita que el bisbe de Lavaux, George de Selva, fa a l'ambaixador Jean de Danteville, cans que ens referim al context de la reforma anglicana. El panorama polític europeu estava dominat per quatre grans figures: els reis de França, Francesc I, del 1494 al 1547, i d'Anglaterra, Enric VIII, 1491-1547, l'emperador Carles, del 1500 al 1558, i el papa Climent VII, del 1478 al 1534, mort, per tant, l'any següent a la pintura del quadre. Enric VIII va assumir el tron el 1509, que va ser quan va morir el seu pare, Enric VII. Uns anys abans, el 1502, el seu germà Artur va morir i Enric VIII es va casar amb Caterina d'Aragó, que originalment estava casada amb Artur. Seguint la política dels reis catòlics d'aïllar l'etern enemic francès pel tractat de Medina del Campo, Caterina va ser promesa en matrimoni el 26 de març de 1489 al príncep Artur de Gales, primogènit d'Enric VII d'Anglaterra. El rei Enric VIII i Caterina van perdre diversos fills i els seus intents de procrear un hereu masculí per al tron i mantenir la continuació definitiva del llinatge del rei no van tenir èxit. Maria va ser l'única filla que va sobreviure dels seus 7 fills. A finals d'octubre de 1532, Francesc I es va reunir amb Enric VIII per intentar obtenir el seu suport contra l'imperi. Enric VIII, per la seva banda, volia que Francesc I utilitzés la seva influència amb el papa Climent VII per resoldre la qüestió del seu divorci de Caterina d'Aragó, filla dels reis catòlics i, per tant, tieta de Carles V. Els cardenals francesos estaven duent a terme negociacions secretes amb el papa per donar suport a la posició d'Enric VIII. I el segon fill de Francesc I, el duc d'Orleans i futur Enric II, estava compromès amb la neboda del papa, Caterina de Mèdici. La decisió del papa de publicar les butlles necessàries per nomenar Thomas Cranmer arquebisbe de Canterbury sembla indicar que els cardenals havien pressionat a favor d'Enric VIII davant de Climent VII. El 25 de gener de 1533, Enric es va casar en secret amb Anna Bolena, la dama de companyia de Caterina, que estava embarassada en aquell moment, i al març li ho va comunicar a Francesc, que es va alegrar en veure-hi una senyal del creixent distanciament entre la casa d'Anglaterra i la de l'emperador, el seu principal enemic. Aleshores, els esdeveniments es van precipitar. El rei va voler anul·lar el seu matrimoni amb Caterina d'Aragó, però va ser denegat pel papa Climent VII, el qual
va ser dissuadit per Carles V, l'emperador del Sacre Imperi Germànic i rei d'Espanya. Però el 23 de maig, Thomas Cranmer, arquebisbe de Canterbury, com hem dit, va anul·lar el matrimoni d'Enric VIII amb Caterina d'Aragó i l'1 de juny, Anna Bolena va ser coronada a l'abadia de Westminster. El 23 de març de 1534, Climent VII va excomunicar Enric VIII i l'Església Anglicana va trencar amb Roma per l'acte de supremacia reial i el monarca esdevingué cap suprem de l'Església d'Anglaterra. Podem dir, doncs, que Anglaterra va ser una nació catòlica fins al 1534, quan es va separar oficialment de Roma durant el regnat d'Enric VIII. La ruptura es va provocar per la negació del papa Climent VII a anul·lar el matrimoni d'Enric amb Caterina d'Aragó, filla dels Reis Catòlics i tieta, com hem dit, de Carles V, l'emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic, el 1527. Es combinen, doncs, problemes polítics, teològics, el moviment Lollard o Wycliffista, i necessitat d'un rei de tenir un hereu masculí. Aquest va ser el procés de la ruptura. Al 1529, Enric VIII va redactar un manuscrit de fonts antigues que provaven que la supremacia espiritual pertanyia al monarca i demostrava la il·legalitat de l'autoritat papal. L'Església d'Anglaterra va reconèixer Enric VIII com a autoritat suprema el 1531, encara que el rei volia aconseguir un acord amb el papa. El 1532, l'Església va començar a trencar els vincles amb l'Església Catòlica, donant autoritat sobre les qüestions matrimonials a l'arquebisbe de Canterbury, que va anul·lar el matrimoni d'Enric. Finalment, el 1534 es va proclamar l'acte de submissió del clergat, amb el qual es donava fi a la influència del papa i confirmava els reis d'Anglaterra com a caps suprems de l'Església d'Anglaterra. És en aquest context quan Jean de Dantevie va ser enviat pel rei francès I a Anglaterra al febrer de 1533 per portar informació sobre la situació de l'estat de l'Església a Anglaterra. La seva presència a Londres i la del seu germà François, bisbe d'Auxerre, ambaixador de França davant la seu apostòlica, va demostrar el paper central que exercia en les negociacions entre Francesc I, Enric VIII i el papa. Sembla que Dantevie també va assistir al casament del rei Enric VIII i Anna Bolena. Pel que fa a la fitxa tècnica, aquest oli sobre fusta, amb algunes parts en resina de pi per donar lluentor, que aplega dues taules de roure, és l'obra més gran de la producció de Hans Holbein el Jove. Fa 207 per 209,5 centímetres. Recordem primer l'alçada i després l'amplada. Considerada pionera del gènere del doble retrat al nord d'Europa, es pot veure com una celebració, tot i que ambigua, dels valors de l'humanisme del segle XVI, sobretot pel significat simbòlic dels objectes exposats a la doble lleixa de la secció central. Però és sobretot cèlebre per contenir a primer pla una de les anamorfosis més espectaculars de la història de la pintura. Una forma que recorda un os de sípia es mostra des d'un punt de vista oblic com un crani humà, característic de les vanitas renaixentistes. El quadre assumeix, doncs, dos punts de vista diferents. El primer, des de davant, per admirar l'esplendor dels dos ambaixadors, i el segon, a la seva dreta, amb visió obliqua, per veure emergir la calavera. Aquests dos punts de vista s'exclouen mútuament i cadascun esborra l'altra visió de l'obra. Així ho explica Baltrusaitis. El castell de Polisi, la reconstrucció del qual es va iniciar l'any 1544, va ser, sens dubte, col·locat per Dantevie en una gran sala, davant d'una porta i prop d'una altra sortida
cadascuna de les dues sortides corresponent a una de les dues perspectives. Imaginem una habitació amb una entrada a un costat, al mig, i dues portes laterals a l'altre, el marc instal·lat entre les dues, a l'eix. El primer acte té lloc quan l'espectador entra per la porta principal i es troba a una certa distància davant dels dos senyors, apareixent al fons com en un escenari. Es sorprèn per la seva aparença i per la sumptuositat de l'escenografia, per la intensa realitat de la representació. Només un punt inquietant: el cos estrany als peus dels personatges. El visitant avança per veure les coses de prop. El caràcter físic i material de la visió augmenta encara més quan ens hi acostem, però l'objecte singular és encara més indescifrable. Desconcertat, el visitant es retira per la porta dreta, l'única oberta, aquest és el segon acte. En entrar al saló veí, gira el cap per donar una última mirada al quadre i és aleshores quan ho entén tot. L'encongiment visual fa que l'escena desaparegui completament i aparegui la figura oculta. En lloc de l'esplendor humà, veu el crani. Els personatges i tota la seva parafernàlia científica desapareixen i en el seu lloc sorgeix el signe del final. La peça està acabada. Altres, però, consideren que Jean de Dantevie ho va encarregar amb la intenció de penjar-lo en una paret amb una entrada a la seva dreta, cosa que significa que els espectadors s'haurien enfrontat primer al crani, només per dissoldre'l a mesura que avançaven cap al davant de la pintura. Al principi, els historiadors de l'art van identificar els personatges com a Thomas Wyatt, poeta de la cort d'Enric VIII, que també apareix retratat en un carbonet de Holbein, i el seu amic, l'antiquari John Leland. La identificació definitiva dels retrats, com els dels diplomàtics francesos Jean de Dantevie i George de Selve, que justifica el seu títol actual d'ambaixadors, va ser realitzada el 1895 per Mary Hervey. El quadre, que va pertànyer inicialment a Jean de Dantevie i al seu comitent, va ser traslladat al seu castell de Poissy, al departament d'Aube, on va romandre fins al 1653. El va heretar François de Casillac, marquès de Zézac, que el va portar a París, on va adquirir gran renom. Va acabar a mans de Nicolas Beaujon, banquer de la cort i del rei Lluís XVI. El quadre es va subhastar el 25 d'abril del 1787 i el va adquirir el marxant Jean-Baptiste Pierre Lebrun, el marit d'Elisabeth Biget Lebrun. Finalment, va ser adquirit per la National Gallery el 1890 per 55.000 lliures. Anem a descriure el quadre en qüestió. Jean de Dantevie, l'home de l'esquerra, es mostra en la seva segona missió diplomàtica a Anglaterra en nom de Francesc I, rei de França. Cap a finals de 1533, data en què Holbein va signar el quadre, va assistir, en representació del rei francès, com a padrí al bateig de la filla d'Anna i Enric, Isabel. A la dreta hi ha el seu amic íntim, George de Selve, bisbe de Lavaux. Aquest retrat va ser pintat, com hem vist, en una època de convulsions religioses a Europa. Dos homes miren fixament l'espectador, recolzats a banda i banda d'un moble amb dos prestatges al centre del quadre. Són plens d'objectes relacionats amb el quadrivium, les quatre ciències matemàtiques de les set arts liberals: aritmètica, geometria, música i astronomia. El prestatge superior, col·locat sobre una catifa vermella d'Anatòlia amb complexos motius geomètrics, hi ha una esfera celeste, un rellotge solar cilíndric,
un quadrant blanc col·locat darrere d'un altre quadrant. Un rellotge de sol polièdric. Un torquètum, instrument de mesura astronòmic medieval dissenyat per prendre i convertir mesures realitzades en tres conjunts de coordenades, horitzontal, equatorial i eclíptica. El torquètum permetia calcular la posició dels cossos celestes i fixar l'hora i la data. I un llibre enquadernat en vermell amb un pesat fermall d'or. Al prestatge inferior hi ha un globus terràqüi inspirat en el realitzat per Johann Schoner a Nuremberg el 1523, que està col·locat al revés a l'esquerra de la prestatgeria, reflectint tant l'estat dels coneixements geogràfics del món arran del període dels grans descobriments com la geopolítica de l'època. Està orientat cap a Europa, ressaltada pel color groc. Al costat de les grans capitals europees, com Bari, Roma i Nuremberg, per París, Roma i Nuremberg, està assentat en Policy, la finca de Denteville, on hi havia el seu castell, la finca senyorial de Denteville, a on estava destinat el quadre, i al centre del seu mapa mundi sentimental. També s'indica la posició de Jerusalem, Jerusalem. La precisió del globus permet reconèixer la circumnavegació de Magallanes i dibuixats en vermell el tròpic de Càncer, tròpic Cancri, la línia equatorial, Equinoxiales Circle, així com la línia divisòria del món entre espanyols i portuguesos, Línia Divisionis Castellanorum et Portugalen, establerta pel papa Alexandre VI mitjançant el Tractat de Tordesillas el 1494. Mostra Brasil, Brasilici, separat de la resta del Nou Món per la línia del Tractat de Tordesillas. No obstant això, Holbein va fer algunes variacions sobre l'original. En particular, escriu Britània en lloc de Britània i Baris per París, potser a causa de la seva pròpia pronunciació alemanya, però que sobretot afegeix un d'aquests tocs de desordre que esquitxen els seus quadres. Un llibre de matemàtiques de Petrus Appianus, matemàtic i astrònom de la Universitat d'Ingolstadt, entreobert per un cartabó, la pàgina correspon a l'explicació de les divisions. El simbolisme associat al llibre d'Appianus és probablement doble. En primer lloc, com a llibre explícitament destinat als mercaders. Segons el títol, i dedicat a la pràctica del seu ofici, marca la importància de l'aparició de la burgesia en aquest període. Aquest llibre reflecteix la revolucionària expansió de la impremta a l'època que permetia difondre coneixements i tècniques a un públic el més ampli possible. Però el llibre també en recorda que George de Selva venia d'una família de comerciants llemosins que van fer fortuna al llarg del segle XV, cosa que va permetre a un dels seus arribar a bisbe. La pàgina llegible comença amb la paraula dividirt, que es pot entendre en el doble sentit de divisió matemàtica i divisió o desharmonia, tant a l'Església com en l'àmbit polític. Aquesta, juntament amb altres elements de la composició, com el compàs de punta seca del fons, conegut en anglès com a divider, és una de les claus del quadre. De fet, els escrits de Joch de Selva es fan ressò de la seva preocupació per la divisió de l'Església, la reforma luterana i la creació de l'Església anglicana al mateix país on s'ambienta el quadre. Un altre objecte és el llaüt, amb una corda trencada en línia amb el plec de la catifa vermella. Recordem que els llaüts eren tradicionalment l'objecte amb què els artistes aprenien els principis de la perspectiva. Aquí, Holbein mostra l'instrument en la més extrema d'aquestes perspectives, mostrant-ne el virtuosisme.
També hi veiem un llibre d'himnes luterans de Johannes Walter, Gottlieb Gesambuli, publicat a la seva primera edició el 1524, obert per dues pàgines mostrant dues partitures i, a més, quatre flautes als seus estoigs. Sota la prestatgeria de l'esquerra es veu a les ombres l'estoig del llaüt bolcat. Al fons està ocupat per una cortina de vellut verd, el plec del qual amb prou feines deixa veure un crucifix a l'angle superior esquerre, que en comptes de definir els límits interiors de l'escena, establint un límit clar per a la mirada de l'espectador, aquest taló suggereix la presència d'una profunditat més enllà. En estar el crucifix parcialment ocult darrere de la cantonada superior esquerra de la cortina, se subratlla la possibilitat que hi hagi una realitat darrere de la cortina. És un quadre que mostra i amaga alhora. El terra està pavimentat amb hàbils motius geomètrics amb la tècnica cosmatesc i, a primer terme, una forma irreconocible que recorda vagament un os de sípia. Jean de Danteville està ricament vestit amb un abric de pells. Porta una espasa al costat esquerre i a la mà dreta un punyal en una beina amb la inscripció Aet Sue, abreviatura de Aetatis Sue 29. Indica la seva edat, 29 anys, al moment de la pintura. A la boina porta un fermall amb una calavera que evoca el seu lema personal, Memento Mori, recorda que has de morir, que recorda la vanitat de la vida humana. El negre de la vestimenta contrasta amb la seda vermella de la camisa de ratlles que li cobreix els braços i el pit, on penja d'una cadena d'or una medalla de l'Ordre de Sant Miquel, que representa l'arcàngel Sant Miquel abatent amb la seva llança el drac estès a terra, la més alta condecoració de la cavalleria francesa concedida per Francesc I. George de Selva, fill de Jean de Selva, primer president del Parlament de París i bisbe de Laboc, al Tarn, de 1526 a 1540, vesteix un abric llarg d'aspecte molt més sobri, negre i marró, però ricament folrat de pell. Porta la gorra negra quadrada i el coll blanc d'un clergue i un parell de guants a la mà dreta. Tenia llavors 25 anys, com es desprèn de la inscripció que figura a la vora del llibre on es recolza, Aetatis Sue 25. Representen, doncs, l'essencial de la diplomàcia francesa de l'època i estan envoltats amb totes les marques del poder, però també del saber de l'època, a través d'un ric programa iconogràfic. Destinat al castell de Danteville a Polisy, immortalitza la presa de possessió d'un ambaixador francès acabat de nomenar davant la cort anglesa i correspon, en aquest sentit, a la funció de retrat de cort i privat. El paviment, inspirat en el que es troba davant de l'altar major de l'abadia de Westminster, podria anunciar la coronació d'Anna Bolena, embarassada, com han dit en aquell moment, l'1 de juny de 1533, coronació a la que va assistir Jean de Danteville. Cap a finals del 1533, data en què Holbein, recordem, va signar el quadre, va assistir en representació del rei francès com a padrí al bateig de la filla d'Anna i Enric, Isabel, la futura Isabel I d'Anglaterra, que va néixer el 7 de setembre del 1533. Quan va abandonar la cort anglesa el novembre de 1533, el cisma a l'església d'Anglaterra estava a punt de consumar-se. George de Selva, per part seva, va passar la major part del seu sacerdoci treballant per la reconciliació dins l'església. En particular, va ser molt crític amb la corrupció entre els catòlics que considerava responsable del desenvolupament del luteranisme. Aquestes posicions poden explicar la presència de l'himnari luterà obert a la dreta del prestatge inferior i del crucifix, ocult darrere del ric penjament verd de l'angle superior esquerre del quadre que simbolitza la posició de Crist
intermediari entre l'aquí i el més enllà, però també el Deus absconditus, la divinitat oculta que només es pot captar per la fe, inaccessible a la raó humana, segons la visió de Sant Pau, de qui George de Selve era un fervent admirador. Pel que fa a la composició, els dos subjectes del quadre no ocupen el centre, sinó que estan desplaçats a dreta i esquerra, emmarcant un conjunt d'objectes que a primera vista semblen heterogenis. Als seus peus hi ha un objecte enigmàtic que sembla aliè a la resta del quadre, encara que ocupi el primer pla, com si Holbein hagués utilitzat el retrat per destacar una cosa diferent de les figures, una de les quals, d'antaví, n'és el comitent. Els dos personatges es complementen. D'una banda, el Miles, el soldat, amb els seus atributs guerrers del punyal a la mà esquerra, l'espasa cenyida al costat esquerre i les insígnies de l'Orde de Sant Miquel al pit. De l'altra, el clèricus, l'erudit, en contrapunt religiós més auster. L'ambaixador de túnica curta, titulat del poder polític, respon a l'ambaixador de túnica llarga, titular del poder religiós. La composició equilibrada, amb tres terços verticals subratllats per l'enllosat del terra, la posició reflectida dels colzes dret i esquerre de Danteville i de Selve a banda i banda de la lleixa, i les seves mirades fixes a l'espectador, que se situa naturalment entre els dos homes per poder observar-los, fan evident la simetria del quadre i suggereixen la força dels llaços que uneixen els dos amics. Finalment, pel que fa a la lectura i les interpretacions, la corda trencada del llaüt simbolitza la finitud de l'existència en una època en què l'home del Renaixement es preguntava pel sentit de la seva vida i vivia amb una certa angoixa davant de la mort, angoixa que l'Església trobava cada cop més difícil de contenir amb el desenvolupament del protestantisme des de l'escàndol del comerç d'indulgències que prometia, com sabem, l'accés al paradís als donants generosos i la creixent curiositat intel·lectual de l'home nou. Aquests temes es troben a la calavera anamòrfica i al crucifix. L'associació entre la calavera i el crucifix evoca la passió de Crist. Gòlgota, la paraula hebrea que significa crani, i calvari, calvària, és la paraula llatina amb el mateix significat. El contrast d'aquesta calavera amb el tema principal d'aquest quadre, que representa dos homes importants, un ambaixador francès a la cort anglesa, el germà del qual és ell mateix ambaixador al papat, i un bisbe d'una família de rics comerciants, expressa una vanitas, una obra que simbolitza que la mort fa insignificants els luxes i les aspiracions de l'existència, i que el cristià s'ha de preparar sobretot per al judici final. Notis també que Holles Bein significa en alemany os buit. El crani podria llavors ser una referència al nom de l'artista, una mena de signatura. Si els instruments musicals es reconeixien generalment com a símbols de l'harmonia dels sons, en relació amb el globus celeste situat a l'esquerra del prestatge superior, que simbolitza l'harmonia de les estrelles, el fet que el llaüt no es pugui tocar a causa de la trencament de la seva corda i que el seu estoig es trobi de cap per avall sota la prestatgeria i que falti a l'estoig una flauta, la música de la qual pot evocar la guerra, introdueixen de nou la idea de discòrdia i subratllen metafòricament les divisions que esquinçaven a Europa en aquella època, de les quals els dos ambaixadors eren testimonis privilegiats. El llibre de Johannes Walther, un llibre d'himnes sagrats publicat per primera vegada el 1524 i que Luther va traduir a l'alemany, s'obre amb dos cants. La pàgina de l'esquerra mostra la traducció del primer vers de l'himne Veni Sant Spiritus i la de la dreta la introducció a la versió abreujada dels 10 manaments.
A l'edició de 1524, aquests dos himnes no són consecutius. Probablement, la juxtaposició d'aquestes dues pàgines va ser intencionada, igual que l'elecció d'un llibre luterà en alemany per a un quadre que ens mostra dos ambaixadors francesos catòlics. Aquí es posa en relleu el tema favorit de Luther de l'oposició entre la llei, representada pels manaments, i la gràcia, simbolitzada per l'himne, un possible ressò de les tesis de George de Selva que exhortava els alemanys a cessar les seves disputes religioses i unir-se a la unitat del cristianisme. De la mateixa manera que els dos ambaixadors amb túnica curta i túnica llarga representen el poder temporal i el poder espiritual, de la mateixa manera els dos prestatges presenten la terra i el cel, amb el globus terrestre a la part inferior i el globus celeste a la part superior. Tanmateix, el globus no està configurat per representar el cel a la latitud de 51 graus 30 minuts, que és la de Londres, on es troben els dos homes, sinó per una latitud entre 42 graus i 43 minuts, més característica d'Espanya, part de l'imperi de Carles V, o d'Itàlia, on resideix el papa. Es tracta d'un valor molt proper a la latitud de Roma, 41 graus 52 minuts, que pot recordar les disputes polítiques i religioses entre la cort anglesa i el Vaticà. El paviment sota els peus dels ambaixadors representa una estrella de sis puntes inscrita en un cercle al centre, ocult per la calavera deformada, la caixa del llaüt i l'ombra de la prestatgeria. Aquest cercle està emmarcat simètricament per quatre cercles més petits a la perifèria i el conjunt, inscrit en un quadrat, presentat per la punta que avança cap a l'espectador. Quatre cercles més es dibuixen fora d'aquest quadrat, com serpentejant al mig dels costats. Dantevi col·loca el peu dret al centre d'un d'aquests cercles perifèrics, el de l'esquerra de l'obra. A excepció de l'estrella central, el motiu geomètric d'aquest paviment recorda dos paviments reials, encara que amb simplificacions considerables. El primer es troba a l'abadia de Westminster davant de l'altar major del santuari, el lloc on es corona els monarques anglesos. El quadrat exterior del motiu figurava una inscripció en lletres de bronze, avui en gran part perduda, però la transcripció del qual del segle XV permet reconstruir el text i fixar la data de la seva execució al 1268 durant el regnat d'Enric III d'Anglaterra, així com el nom del dissenyador, l'artesà romà del mosaic Odoricus. La segona és la que es troba al centre de la Capella Sixtina, exactament vertical a la Creació d'Adam, pintada a la volta per Miquel Àngel entre 1508 i 1512. De tots els elements que composen el quadre, aquest paviment és aquell el simbolisme del qual és el menys segur. Mary Harvey veu a l'estrella de sis puntes un signe cabalístic de Cornelius Agrippa. Pel que fa als motius quadrats i circulars sobre els quals es projecta l'ombra, s'han vist com una representació ptolemaica de la durada probable del món o com una representació esquemàtica del macrocosmos, l'univers, el cercle central simbolitzant Déu i tots quatre cercles perifèrics els quatre elements: foc, terra, aigua i aire. Al centre del terra de la Capella Sixtina, aquesta esquematització de l'univers remetria a la creació d'Adam, do de la vida de Déu a la humanitat que celebra per sobre. Segons aquesta perspectiva, els dos homes del quadre de Holbein, Danteville i Selva, representen el microcosmos situat sobre el macrocosmos del paviment i enmig d'objectes que remeten a l'home complet del Renaixement, però amb efectes notables de discordança. Sabem, per la correspondència amb el seu germà,
del temperament malenconiós de Danteville, que s'avorria mortalment a la cort anglesa i que va rebre com una benedicció la visita privada de George de Selva. Sabem també de l'aferrament de George de Selva als valors de l'amistat i del seu coneixement íntim de les vides paral·leles de Plutarc, que va traduir al francès. El quadre celebra, doncs, el retrobament de dos amics en el moment mateix que el pinzell del mestre plasma el llenç com una instantània fotogràfica. El rellotge de sol cilíndric situat a l'esquerra del prestatge superior indica la data de la trobada, l'11 d'abril de 1533, mentre que el rellotge polièdric dona l'hora, encara que hi ha una certa vacil·lació entre el costat que mira cap a l'espectador, que indica les 9:30, i els altres dos costats, que indiquen les 10:30. El quadre sembla aturar el temps en la seva eterna joventut, indicada per les seves edats respectives, 29 anys per a un i 25 anys per a l'altre. Aquests objectes fan referència al coneixement científic de l'època i testimonien tant la set de coneixement dels homes del Renaixement, com ho eren els dos ambaixadors, com la fascinació de Holbein per aquests instruments destinats a mesurar ombres, és a dir, formes sense consistències, característiques un cop més de les vanitats. La calavera oculta dins d'aquesta obra revela la futilitat del que semblava més perdurable, la perfecció de l'harmonia musical, la fama dels èxits científics, el poder de la lletra escrita, la minuciosa exactitud de la pintura. La pintura es pot llegir, doncs, en tres franges: a dalt el cel, al mig la vida terrenal i a baix la inevitabilitat de la mort. Però també es pot llegir dividida d'esquerra a dreta amb Danteville a l'esquerra, que representa la vida activa, i Selva amb les vestimentes clericals i el llibre d'oracions, que representa la vida contemplativa.